A la Fundació Pinae donem molta importància a totes aquelles persones que treballen dia a dia per fer un món millor. Per això hem fet una aposta ferma per recolzar projectes socials a la Vegueria Penedès amb la nostra convocatòria a l'Impuls Social pel Territori. La Fundació L'Espiga va rebre suport per a l'adquisició d'un vehicle adaptat a persones amb diversitat funcional per tal d'organitzar sortides, activitats i facilitar els desplaçaments i transports als seus usuaris de l'Alt Penedès. Una de les assignatures pendents que tenia aquesta entitat era disposar d'una furgoneta adaptada per fer sortides de lleure, d'esbarjo, de tots els serveis, l'escola, el centre de dia, l'ocupacional. Amb la compra d'una nova furgoneta, actualment en fase de fabricació, els usuaris de la Fundació L'Espiga disposaran de més llibertat de moviment, podent accedir a una gran varietat d'activitats i sortides. I especialment un agraïment en nom de tots els usuaris, perquè gaudiran de poder sortir i de fer coses que fins ara no han pogut fer. Moltes gràcies. La Fundació Pinae ha adquirit un fort compromís per combatre l'exclusió i seguirem recolzant entitats i projectes socials que encoratgin a fer d'aquest un món millor i més just.